guapes i guapos, ja estic quasi una altra vegada. Pensàveu que no anava a tornar, Diríeu, esta s'ha fet un canal de YouTube per fa un vídeo, fa veure comís i no torna. Pues sí, així estic una altra vegada. Bien, estic molt feliç, molt contenta d'estar en tots vosaltres. I avui he dit, bé, Nerea, anem a començar en un vídeo en contingut i què millor que un 50 coses sobre mi per a que conegueu qui és Nerea. Però després digui, anem a veure, 50 coses sobre mi potser se faça etern, no arriben al final del vídeo, vulguin tancar, vulguin morir-se, no. Aleshores, he decidit, en compte de fer uns 50 coses sobre mi, fer un 20 coses sobre mi. Bé, 20 coses sobre mi, 20 coses interessants, importants, del passat, del present, del futur, de qui soc, de què vull, d'on vaig, totes aquestes qüestions vos les vaig a solventar en este vídeo. Així que comencem! Soc molt desordenada, però desordenada a nivell extrem. O sigui, a la meva habitació els meus pares diuen que tinc un diògenes, que no pot ser que siga una persona així desordenada. I bé, la veritat és que tenen raó, perquè soc nivell màxim. Però que no puc fer una altra cosa. Intento ordenar la meva habitació quasi totes les setmanes, bueno, o quasi tots els mesos, i després se torna a embolicar ella soles. Jo no fa res, vos ho juro, jo no fa res. M'encanta dormir tapada, però tapada siga hivern, siga estiu i fins als ulls, siga fins així. Que no se me veig a res estar tapadeta, m'encanta notar la sensació de calentoreta dels llençols, de l'edredó. És una sensació que m'agrada des de sempre i tinc aquesta mania i sempre serà així, no suposo. Tinc 25 anys, soc del mes de febrer, per tant soc aquario. Lo de que soc aquario és una informació per si vos interessa. Però bé, també vos he de dir que lo de l'horòscop, no sé, jo no me fie massa, perquè quan llegeixes la revista i te diuen tus 2 hijos y tu marido van muy bien, i dius, sí, mis 2 hijos sobre todo. Encara visc amb els meus pares. No he trobat ni el moment, ni l'oportunitat, ni l'economia per a poder independitzar-me. No vol dir que no m'agradaria, però en casa també estic molt bé, molt a gustet, tinc companyia, encara que discutim prou, però bueno, és el que n'hi ha, tinc la meva habitació i visc en la meva família, que és el que més vull en este món, aleshores no està tan mal. Odi la gent altiva, la gent que te mira per damunt del muscle, la gent que se creu superior. No, chico, chica, eres igual que tots i totes. A mi m'agrada el contacte del tu a tu, la gent que és sincera, propera. No m'agrada la gent que te crea ahí una barrera i diu, no, jo soc millor que tu i per això no te pots acostar a mi. Pues no, xavala, a tu casa. Vaig ser la primera de les meues amigues en traurem el carnet de conduir. Jo crec que quan vaig complir 18 anys ja tenia, no, volia el carnet. A més, jo visc en una zona del meu poble que està un poc allunyada de, diguem, el centre. Aleshores necessitava el cotxe, m'apunti a l'autoescola, m'ho vaig treure tota la primera, el teòric amb 3 fallos, però a la primera, i el pràctic també a la primera. Aleshores vaig ser la primera amiga, ja anàvem en el meu cotxe per ahir, en la màxima FM, a tota Virolla, i les meues amigues i jo les més felices del món ahir. Vinga, Nerea, anem a Quinèpolis, i a Quinèpolis en el cotxe. En els meus ratos lliures soc DJ. Bueno, no DJ com a tal, realment soc nectarina. Ja vos contaré en un altre vídeo què vol dir això de nectarina, però avui en dia s'ha convertit en una de les meues feines, així que m'encanta ser nectarina. Tinc un gran problema en les sabatilles, és a dir, compraria sabatilles a totes hores i m'encanten. Vaig a una tenda i de lo primer que me fixe són en les sabatilles. Ma mare diu que ja no me caben ni en l'habitació ni caben en el sabater de ma casa. Aleshores sempre me diu, me amenaça en que me les vol llançar al fem. Mama, per favor, no me les llances, saps que són molt importants per a mi. Tindré que buscar alguna manera de guardar-les totes, però sí tinc una obsessió en les sabatilles. Toque 2 instruments, la flauta travessera i el saxo. El saxo el toque en la meua xaranga i la flauta travessera la toque en la banda del meu poble i també he estudiat conservatori de flauta travessera. Així que soc música, m'encanta i orgullosa.
Hi ha algo que no suporto en esta vida i és esperar. Soc una persona molt impacient. De fet, els semàfors en roig sempre estic ahí de vinga, va, que passe ja. No ho suporte. I per una altra banda és que soc molt impuntual. Aleshores és una incongruència. Jo no m'entenc ni a mi mateixa, però això és que no suporto esperar, no suporto que me facin esperar però després sí que faig esperar a la gent. Aleshores no m'entenc ni jo. Mai en la vida m'he trencat un os del cos, és a dir, m'he fet algun esguince, sí que he dut escaiola, però trencar-me un os, no. Toquem fusta, que per favor no passe, però no m'he trencat mai ningú os. El meu estil de roba, de vida en general, és un poc freelance. Què vol dir que és freelance? Que no seguís molt la moda, és a dir, si jo vaig a una tenda de roba i si m'agrada algo de la nova temporada i tinc diners per a comprar-me-lo, doncs m'ho compre. Però que no sóc una fanàtica de les tendències, de les noves temporades ni coses així. Jo el que m'agrada m'ho plante i punto final. I enllaçant en la roba, sóc fan de l'estampat leopardo. Tampoc vol dir que tota la meva vida siga un leopardo, però sí que és un animal que me representa i que em defineix a la perfecció. Aleshores, moltes coses de la meva vida estan relacionades amb el leopard. La meva vida es basa en xillar. A veure, no es basa en xillar, però xille molt. Però de felicitat, de quan estic enfadada, de normal, tinc una veu alta i m'agrada xillar. A vegades me tinc que perquè la lie un poc, no? Però si així en el meu tono de veu no sé controlar-me, potser tinc que anar a algun lloc que m'ajuden a controlar la meva tonalitat, però bueno, de moment xille molt i se som jo. No tinc ni idea de maquillar-me, però res, o sigui, busque tutorials en YouTube, intente buscar per internet com fer-ho, sé fer-me un poquet els ulls, sé fer-me un poquet els llavis, però no me sé maquillar de dir, oh, que xulo m'ha quedat el maquillatge. No, és que no tinc, però ni la més remota gràcia per a fer-ho. Jo crec que el dia que van repartir la gràcia per a maquillar-se, jo no estava aquest dia, a mi no me va tocar. Us vaig a contar una cosa que potser vos faig gràcia, però és que de menuda el meu somni era arribar a ser Maria Bradelo. Sí, heu sentit bé, Maria Bradelo. Jo jugava a que era presentadora del Babalà i la meva amiga Mar la sentava en el menjador de ma casa, en el sofà, i li deia, vinga Mar, tu eres el públic. Jo m'agarrava un micròfon, me pintava la pequeta que tenia la Maria Bradelo i començava, com va? I Mar tenia que fer, Babalà! I Mar era el públic i jo era la Bradelo i així ens passàvem les vesprades. Vaig estudiar en Castelló, en la Universitat Jaume I de Castelló, i crec que va ser la millor elecció que vaig poder fer. No he provat unes altres universitats, aleshores tampoc sé com seran les altres universitats, però m'encanta estudiar en Castelló, per a res se me va fer dur ni complicat, i és una universitat que m'agrada moltíssim, i si tinguera que estudiar una altra carrera, crec que escolliria la Jaume I. Tinc mala llet en el sentit de molt mala llet. Cuidao en lo que me digues, que a lo millor me pot sentar mal i m'enfade. No, a veure, tampoc és aixina. Però sí que me sol enfadar prou, però també tinc una altra cosa bona, és que m'enfade, però al minut ja estic ben tu, o sigui, no me dura molt el cabreig, saps? Aleshores me cabreig i en seguida ja estic bé, o te demano un abraç, o te dic, ai, perdona, mira, és que se m'ha anat la pinça, i coses així. Aleshores, bueno, és el yin i el yang, no? I per una altra part també soc molt sensible i molt plorona. Plorona, però plorona, que plore a març siga algo feliç, plore de felicitat moltes vegades que dic, tia, collons estàs fent que estàs plorant i se me cau la llàgrima soles i no sé com evitar-ho, de tristesa, en pel·lícules, en situacions que me creen emoció, no sé, plore per tot i també, o sigui, pense que és bo però també és malo perquè, per exemple, alguna vegada en alguna boda o esdeveniment important vas ahí tot mona, tot maquilladeta i de repent tot apareix un koala i tota negra i dius, mira, carinyo, relaja. I bé, per acabar este 20 coses sobre mi, per si no ho havíeu notat encara, soc una persona molt alegre, sempre tinc una sonrisa en la boca, com dirien meus pares, Lluís l'ortodoncia, que per això te l'hem pagat, i m'agrada divertir-me, m'agrada fer riure a la gent, i pense que això és una molt bona virtut que tinc. I fins així el 20 coses sobre mi. Si haveu arribat al final d'este vídeo és que o vos ha agradat molt o sou uns cotilles
i vos interessava un poc més saber algo de la meva vida. M'ha encantat fer este vídeo, vos espere la setmana que ve en un nou vídeo, no sé encara de què serà, però el que sí que sé és que hi haurà un nou vídeo. Si vos ha agradat aquest, per favor, me feu una maneta cap a dalt, se subscriviu al meu canal, i si teniu algun dubte, opinió, comentari, me'l deixeu ací baix o en el meu Instagram. I res, ens veiem la setmana que ve, vos enviem molts besets, molts abraços i que sigueu molt feliços. Mua!